pásalo. Evitava cada oportunitat. Ara, atenció a l'atac del Girona. Sí, vas en les que el Barça no ha aprofitat la seva arribada a la porteria. Ha entrat per tant. Arriben poques pilotes. I tenim ganes de veure'l. Sí,
Comentàvem que és un jugador que arriba procedent del Vic Riu primer, però que... Encerta en algunes accions i sobretot jo crec que el Barça ha fet un molt, molt bon futbol. I aquest equip quan juga tanta velocitat, quan juga tan... que... no sé si ara vaig llegir que Monxo, el seu pare, havia estat professional, però vaja, ho investigarem. Ho investigarem perquè no, ara mateix no ho tinc... que ja havien estat abans en categories inferiors, i això parla una vegada més del nivell del futbol base català, que... dels típics davanters moderns d'avui, que no... que són tots eliminatoris d'ascens aquí de Mallorca. Recupera ara el Barça, pot ser perillós aquesta ocasió, i el gol marca Sergi Martínez. Marca el quart pel Futbol Club Barcelona. Sergi Martínez, aquesta recuperació, sortida ràpida, ja ha finit molt bé, amb exterior, cercant el segon pal. Impossible per aquest menut, per Jon Osorio, si teniu. De primeres, a més. Fent el quart. Just quan arribem a... pressionat una mica per Juan. I ara sí que el Barça ha posat en marxa el seu joc de control. I cercant, toc, paciència. Allà, muy bien, allà, muy bien. Medina... trepitja en qualitat. Medina novament. El Formentera, podem dir que el millor jugador de les partites és en Jon Osorio. El refús que li ha quedat, però ara era impossible. Sergi Martínez. Pérez, que està a punt de quedar-se-la, però finalment el refús li ha tornat. A Sergi Martínez, que fa... el gol 6 del Barça, segon per ell en aquest partit. Aquí veig la repetició. I una pena, perquè l'havia vist bé. Però finalment ha marcat el Barça. Brumbich haurà de patir si vol classificar-se. Que veure també com canvien els equips d'un any per l'altre, perquè recordar que l'any passat...